Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hola, soc Paula i en aquesta conferència vaig explicar com fer un bon guió a través dels consells de Sid Field, que és un guionista molt famós. Saber fer un bon guió és molt important per a transmetre tot el que vols dir i és una activitat que està molt relacionada a les pràctiques que nosaltres fem, com els videoblogs, els relats digitals o també per a pel·lícules o novel·les. L'elaboració d'un guió consta de dues parts, la preparació i l'execució. Jo vaig explicar la primera, la preparació. Dins de la preparació està per on comença l'escriptor, sobre l'estructura, el paradigma, 4 pàgines, quin és el secret d'un bon personatge i ferramentes del personatge. La primera, per on comença l'escriptor. Moltes vegades tenim una idea, però no sabem com començar a contar-la, no sabem què volem dir exactament. El que ens passa és que no sabem com començar el nostre guió. Pensem, invente un personatge o comence en un lloc, una experiència personal, una idea, una trama, o millor fer una investigació, però de què fem la investigació? Tenim que buscar un tema. Així que l'escriptor ha de començar pel tema. El tema podria resumir-se que és la resposta a la pregunta de què tracta la teua història. Hem de reduir la idea a un personatge i unes accions que contar en 3 o 4 línies sense dir molts detalls. Això és dir de què va la teua història. No és fer un resum ni té que ser molt extens. És molt important saber que un guió segueix una línia narrativa i que sempre va cap endavant i mai va cap enrere. El tema, ja hem parlat del tema, doncs sobre l'estructura. El tema és el que hem de seguir per a estructurar l'acció i el personatge en una línia dramàtica, una línia argumental dramàtica. Aquesta línia argumental dramàtica és l'estructura. Hem de dir de l'estructura, que és la part més important del guió, és com la columna vertebral del guió perquè relaciona totes les parts, com els personatges, l'acció, la trama, i en terminis col·loquials és la relació entre les parts i el tot, encara que el tot serà major a la suma de les seues parts. Un guió sense estructura pot ser un guió monòton i avorrit. El paradigma, podem dir que el paradigma és una estructura dramàtica, un model, un exemple, un esquema conceptual o, per així dir-ho, és un mapa per a trobar el camí entre el procés d'escriptura i el guió. Per a ficar un exemple de paradigma, el paradigma d'una taula és un moble que es compon d'un tauler horitzontal sostingut per potes. Dins del paradigma d'una taula, la taula pot ser de fusta, de ferro, xicoteta, gran, però el paradigma sempre va ser el mateix. El paradigma d'un guió d'una novel·la, com podeu observar en aquesta fotografia, està el primer acte, el segon acte i el tercer acte. Donen el mateix de que siga la història o el personatge que tinga o les accions que es conten, que sempre s'estructurarà de la mateixa manera. El primer acte és el principi, té que tindre una extensió de 30 pàgines aproximadament, es situa en el context dramàtic anomenat plantejament i, com la paraula indica, plantejar les accions que després el personatge desenvoluparà en la seva història. És important dir que dins del plantejament hi ha un nus en la trama. La meitat és el segon acte, té que tindre una extensió aproximada de 60 pàgines, es situa en el context dramàtic de la confrontació i en aquest acte el personatge s'enfronta a les situacions que hem dit abans i les supera, i així es presenta el segon nus de la trama.
I el final, que és el tercer acte, té que tindre l'extensió restant de la teua història. El context dramàtic és la resolució, on es resol tots els conflictes i es dona un final a la història. El següent punt són 4 pàgines. Així hem de desenvolupar el tema que teníem de 3 o 4 línies a 4 pàgines. És molt important dir que no té que tindre molts detalls. A soles són 4 pàgines que donen en general una visió de la teua història, però que no et contenen en detall tot el que passa al personatge. El secret d'un bon personatge. A veure, així tenim que dir que quan vegem una pel·li o llegim una novel·la o vegem un videoblog, nosaltres experimentem les sensacions i els sentiments a través dels personatges. Aleshores, tindre un bon personatge és essencial per a que la nostra novel·la o el que estem fent, el nostre guió, tinga èxit. L'acció és el personatge, ja que les persones som el que fem i no el que diem. Per això és molt important fer un bon personatge. Hi ha que establir un context per a aquest personatge, per a crear la seva vida, per a saber la seva vida abans de la història que volem contar i conèixer-lo. El guionista té que conèixer molt bé el personatge que està creant. I tenim així 4 elements necessaris per a la creació d'un personatge, que és la necessitat dramàtica. Això és el que el personatge va anar logrant i va adquirir durant tota la seva història en un guió. El punt de vista, sempre es diu que un bon personatge té que tindre un punt de vista sòlid per el qual té que actuar enfront de les circumstàncies que se li fiquen davant. El canvi, saber si el personatge experimenta molts canvis en la història que anem a contar, i l'actitud. Si coneixes l'actitud del teu personatge, pots profunditzar en ell. I per últim, les ferramentes del personatge. Com hem dit abans, és important profunditzar en la vida anterior del personatge per a comprendre després les seues actituds, i per això tenim una sèrie de consells per a crear el nostre personatge, que és primer és recomanable fer una biografia, que pot ser en primera o en tercera persona, on va néixer, quina relació tenia amb els seus pares, amb qui es va criar, etc. Preguntes d'aquest tipus. I després es pot fer una investigació, que pot ser en viu o documental. En viu és quan directament li preguntes a persones que tenen relació o que es pareixen al teu personatge. I investigació documental és si no pots preguntar-li a ningú, amb llibres i tot això. I ja està. Hem de dir en conclusió que per a fer un guió és una activitat amb molta paciència, que hem de repetir els passos que he dit moltes vegades fins a aconseguir que el nostre guió expressi tot el que nosaltres teníem en el cap expressar. Moltes gràcies.